És el bloc 7 de l'antic recinte fabril de Can Batlló i serà la nova seu de l'Escola de Mitjans Audiovisuals de Barcelona, l'EMAP, per donar resposta a la demanda creixent de formació en aquest àmbit. El traslladar serveis públics de qualitat a nivell de, de Can Batlló és una aspiració que teníem tots i que jo crec que és molt important pel futur d'aquesta zona. Sense perdre els valors històrics i arquitectònics de l'edifici, l'EMAP serà més gran i, per tant, hi podran accedir més alumnes. Així es passarà de 400 estudiants a 600. Tindrà dues plantes i noves instal·lacions, com una sala d'actes o un bar cantina. L'arribar a la Tierra Prometida perquè suposa l'arribar a un edifici propi, no? amb unes instal·lacions adequades i el poder encabir tots els nostres alumnes i també els projectes i les idees que, que tenim per poder créixer amb condicions. Un projecte que forma part de l'aposta concreta de l'Ajuntament pels ensenyaments artístics a la ciutat. La llavor de la creativitat, si cau un terreny erm, un terreny major, un terreny en què no hi ha formació, en què no hi ha capacitat o persones capaces de portar endavant segons quin tipus de feines, diguem-ne, és una creativitat que o bé s'esgota per ella mateixa o bé canvia de lloc i canvia de ciutat. Per tant, entenem que la formació és una eina bàsica tant per la creativitat com per la indústria. La nova EMAP forma part del procés de rehabilitació de Can Batlló, que també preveu la construcció d'habitatge social i el trasllat de les oficines d'habitat urbà, entre altres actuacions.